parlarem sense pors dels nostres germans catalans. I diem això perquè ja sabeu que alguns es posen molt nerviosos en parlar de la llengua catalana, els catalans i tot això i allò. Tranquil·litat, anem a pams. Al començament del segle XX, Prat de la Riba, el primer president de la Mancomunitat Catalana, somiava crear la Gran Catalunya ajuntant totes les terres on s'havia produït l'esplèndida civilització trobadoresca. Projecte que alguns van anomenar Països d'Oc i altres Gran Catalunya, a l'estil de la Gran Bretanya, la Gran Alemanya, i basant-se en la llengua comuna, la cultura i també la raça, una de les bases principals d'aquell projecte. Però, en entendre que el concepte de raça era perillós, des de Barcelona van recular i van subratllar molt el de cultura. Per això, als anys de la transició, en els cercles on s'impulsava la recuperació lingüística valenciana, es repetia tant allò de no som una raça, som una cultura. Però realment, entre valencians no s'havia parlat mai de la raça, escoltàvem un concepte sense poder-lo contextualitzar bé. Els catalans que s'havien inventat aquell macroprojecte sembla que el tenien més clar, però la Gran Catalunya no va ser possible. Com es va reemplaçar? En un nou projecte, no tan gran, però amb pretensions de grandeur també. En sabreu més en la tercera classe. Au, cacau.